Bon dia al dematí, dijous, toca'm els ous, dia 30 de gener del 2025, un dia menys per l'estiu. Jo quan és dijous i dic toca'm els ous, dic mira, per un dia que rima consonant, que no és rima lliure, m'agrada. El dilluns bé, dimarts bé, dimecres també, si molt m'apures, divendres, hasta, però dijous, és que ja és com... És que ja no puc. És que tindré un problema algun dia que algú em digui escolta'm, que podràs venir el dijous? Tindré un problema, com els del 2025. Bueno, avui no hi ha intro. Avui anem directes, de cara al gra. De cara al gla, com els porcs, de cara al gla. Efemèrides d'un 30 de gener, 1500, final del segle XIV i començament del... Sí, perquè el 15. El 1501 ja seria segle XVI. Vicente Yáñez Pinzón descobreix l'eixida al mar del riu Amazones, que no sé si era un dels germans Pinzón, aquells dels que anaven amb el Colón, quan van anar a descobrir Amèrica. Bueno, que se'n anaven a les Índies, però van descobrir Amèrica perquè s'ho van trobar a mig camí. Bueno, no sé si era un d'aquells Pinzón o era un altre Pinzón i no tenia res a veure i no eren família. Que també seria curiós, I que tots fossin... no, jo sóc el Pinzón que vaig anar a descobrir Amèrica, no, jo sóc del Pinzón del riu Amazones, però no som... Del barri, poder sí que ens coneixem, però no som família, Poder de lluny. No ho sé, busca algú a Facebook. 1948, un gran salt, com el del Bob Beamon, el 68. M'he quedat allà jo, Bob Beamon, 8,90. Crec que el va superar algú. Van fer un 8,90 llarg, però no recordo ni el paio que era. Jo m'he quedat amb aquest salt de llargada. 1948, Nova Delhi, l'Índia, mor Mohandas Karamchand. Que diràs, i aquest qui collons és? Qui ens està colant avui l'Enric? Que no hi ha efemèrides? Bueno, Mohandas Karamchand era conegut com a Mahatma Gandhi, que resulta que, sorpresa, no es deia Mahatma Gandhi. No era dels Gandhi, de Cal Mahatma. No, era com Freddie Mercury, que no era Freddie Mercury, que era Freddy Bulsara o alguna cosa d'aquestes, que em sembla que era de Zanzíbar, a més el tio, Bueno, doncs això, que mor Mahatma Gandhi, independentista indi i líder de la resistència pacífica. 1968, Madrid, Castella, m'encanta això, no Madrid, Espanya, Madrid, Castella, neix Felip de Borbó i Grècia. Que tenir com a cognom ja un país, i tu ja veus per on va. Que després també veus Borbó i també dius que ja tens la feina feta. Hi ha altres cognoms que poder t'ho compliquen. Però si deixes com a Borbó i Grècia, ja vas encaminadet. Qui esdevindrà Felip VI d'Espanya? Me cago en Déu sagrat. Avui hem de parlar d'aquest paio. Bueno, és igual. 1969, un any després, Londres, Anglaterra, The Beatles, els escarbats, fan el seu darrer concert al terrat de l'edifici d'Apple Studios, al número 3 de Savile Row. És un clàssic ja. Ja se n'han fet d'altres que han agafat lo del terrat. Lo dels Beatles tenen dues coses, lo del concert al terrat i lo del pas de peatons, que no l'han liat vegades de gent que s'ha volgut fer la foto al pas de peatons i t'has d'esperar allà que quan foten el subnormal, amb la pòssia aquella. Bueno, i el 1991 a Barcelona mor Josep Ferrater i Mora com a filòsof català. Gràcies per l'aclaració, perquè jo ara mateix el hagués confós amb un altre Ferrater i Mora. Bueno, a veure, temes d'avui que poden ser efemèrides, pinta que cap. Bueno, per cert, que ja s'ha anunciat que del 3 al 6 de març Mobile World Congress, que és molt World, és molt Congress, però cada vegada és menys mobile. Vull dir que es presentaran algunes coses de mòbils. Alguna caurà per allà, però sobretot intel·ligència artificial, robots, coses que volen... Que diu que Nokia té una sorpresa. A veure, Nokia, per sorprendre'm a mi, agafeu la tecnologia dels vostres telèfons, que eren indestructibles, i construïu cotxes o avions. I així, d'aquesta manera, no haurem de patir més pels accidents. Ho dic per si voleu tirar cap a una via de negoci, que no sabeu ben bé cap on tirar, que és intel·ligència artificial, que no sé què. Agafeu, feu un cotxe de Nokia 3310 i a mi em teniu per tota la vida. Bueno, i el cotxe també és per tota la vida, vaja. A veure, els temes d'avui. Von der Leyen respon a Trump amb el gran pla Europa primer. O sigui, la resposta d'Europa a Amèrica, a Make America First Again, Make America Great Again, First Again, MAFA, seria Make Europe First Again, també, el MEFA, el MEGA. A veure, MEFA no sona un bon pla. Sona una altra cosa que no puc dir perquè després TikTok em diu que aquest vídeo no es pot penjar. Però si tu vas allà i dius, tinc un MEFA que ja veuràs,
No pinta bé. Bueno, von der Leyen ha fet un Trump, Amèrica primer, Europa primer, Xina primer, Rússia primer, i suposo que Àfrica segona, tercera o l'última. Una mica com el Girona a la Champions, el Salzburg i tots aquests equips que me cago en Déu sagrat de relleno. Que el Girona també s'ha de dir que en molts dels partits que ha perdut ha estat de mala llet i els ha perdut d'un gol. Ha jugat contra Arsenal, ha jugat contra Liverpool, ha jugat contra Milan, ha jugat partidasso contra el PSG i no ha fotut un mal paper. El que passa que és veritat que al final ha fotut només 3 punts. Però bueno, em sembla que s'han dut 20 milionets d'euros, que si tu estàs a casa mirant aquest vídeo no te'ls emportes. I jo que l'estic gravant, tampoc. I fixeu-vos que el vídeo d'avui l'estic fent cara al sol. El que passa que porto un jersei que és de fa uns dies ja. No porto ni camisa ni és nova. Bueno, a veure, més temes. OpenAI, que és el de ChatGPT, acusa DeepSeek d'aprofitar el seu model. A veure, posats a aprofitar, podríem portar a judici a OpenAI per aprofitar-se del model persona, perquè OpenAI el que ha agafat és una còpia de la intel·ligència humana i d'aquesta manera no sé qui ha copiat primer aquí. Que està bé que DeepSeek ha copiat a OpenAI, no et dic jo que no, però OpenAI ha copiat el cervell humà, no et dic jo que no tampoc. Hòstia. Xavier Monbiela i Lluís Monbiela. Coma, amb qui no té cap relació de parentiu. O sigui, tots els titulars que veieu amb Xavier i amb Lluís Monbiela han d'anar acompanyats per amb qui no té cap relació de parentiu. La meva pregunta és, fins a quan ens haurem de menjar notícies d'aquests dos senyors amb la coletilla amb qui no té cap relació de parentiu? Quan es donarà per sabut, que és com lo del bon any, si et trobes algú a 30 de gener i no l'has vist des de l'any passat, encara hi ha gent que et diu, bueno, bon any, jo no sé fins a quin punt s'ha de dir, i el dels Monbiela, un cop has llegit 2 o 3 notícies, també ho podríem deixar, perquè ja sabem que no són parents. Per altra banda, a partir de quin cognom? A partir de quin cognom s'ha de posar lo del que no tenen cap relació de parentiu? Perquè si aquests senyors es diguessin Jordi Sánchez i Francesc Sánchez, es posaria que no tenen relació de parentiu? És a partir de, no sé, 300 cognoms per metre quadrat? És a partir d'un tipus de cognom? És pel tipus de notícia? No em queda clar, sisplau, si hi ha algun periodista a la sala que m'expliqui exactament com va això. Ah, per cert, i que va sortir una notícia que si no hi havia els papers, que si no s'havia fet no sé què, que tenia els papers a casa. Només ho dic per si es vol tirar una mica enrere i de dir, bueno, poder vam anar massa de pressa, dir que no hi eren, els havia guardat, els tenia al calaix del rebedor. Bueno, ja els ha presentat i ara, en principi, tot bé, tot bé. Bé, el que estava analitzant ell, tot bé, tot A hauria de ser, però bueno, tot bé, hi ha vegades que als partits polítics hi ha alguna cosa de bé. El PP podria explicar moltes coses de bé, tot bé. Ai, Espanya, diu que Espanya es confirma com el motor d'Europa. Imagina't com està Europa, És un Dacia, ara mateix Europa, és un Dacia. A veure, notícia de política exterior. El nebot de Kennedy, no sé què Kennedy, una preocupació per als Estats Units d'Amèrica. El Kennedy aquest, saps, fa 40 anys et deien que hi havia un Kennedy, deies, que bé, JFK, Robert, Bob, els van anar matant, els bons, i va quedar el que no era bo. Saps quan et menges un grapat d'avellanes i l'última avellana és l'amargant, que és terrible? Saps la mandarina aquella que t'estàs menjant, que dius, bueno, fa bona pinta, i l'últim gra està sec i porta llavors a dintre? Kennedy. És aquesta avellana, és aquest gra de mandarina, aquest senyor, aquest Kennedy. Vull dir que el nom no, moltes vegades el nom no fa la cosa, el cognom no fa la cosa, en aquest cas. Però, bueno, que aquest senyor serà el nou secretari de Salut dels Estats Units. Antivacunes, a favor de la llet sense pasteuritzar, tot el que tu és com un Miguel Bosé vitaminat. Miguel Bosé vitaminat, però que no sap cantar. I el Kennedy tampoc. O sigui, imagina't, Això no passaria aquí, Això seria, per exemple, com agafar, jo què sé, Miquel Iceta i posar-lo al capdavant d'esports. Què? Ah, que va passar. Bueno, pues, sí, passaria, però diferent, sense un Kennedy. I per acabar, una recomanació. Petits projectes, grans resultats. L'art d'ordenar sense estrès. Que així, en si mateix, aquesta frase podria ser un oxímoron. Us dic jo, des del meu punt de vista, si em voleu fer cas, i si no, que us donguin, que és que l'art d'endreçar és l'art de no desendreçar. És molt més fàcil i requereix de molta menys energia. El que passa és que cal de voluntat per fer-ho. Com gairebé tot a la vida, que sense voluntat no es fa. Bueno, i sense saber-ne tampoc. Bueno, i al final, que no desendreceu, que així no ho deuen d'endreçar mai més.
Foteu el que vulgueu amb la vostra vida, collons, que és molt d'hora com per donar-vos aquí lliçons. Però què és aquesta merda? Au, vinga, va, adéu, dios.